L'important d'un cor sempre és el treball del dia a dia, perquè quan arribes en el moment del concert és un moment on et jugues tot el que has estat treballant, però la convivència i les experiències, sobretot entre la gent i a l'hora de fer música, perquè a l'hora de fer música junts és una mica com despullar una mica l'ànima i l'esperit i treure sentiments que tens molt interiors i, a més, compartir-ho amb la resta de cantaires i de companys. És un exercici espiritual, quasi, que té un valor molt gran, i a part fer-ho amb la veu, perquè la veu és l'instrument que tenim més interior, és a dir, estem parlant de sentiments molt interiors i ho fem amb l'instrument més intern que tenim, o l'instrument més intern que existeix. I aquesta és la real potència del cant coral. Nosaltres venim d'una tradició europea, tenim tota una sèrie de períodes musicals on s'han escrit una multitud d'obres importantíssimes per cor, des del segle XV fins als nostres dies, però nosaltres sempre, tal com marca l'escenari del Palau, s'ha de trobar sempre un equilibri entre aquesta gran música internacional o aquesta gran música clàssica amb la música pròpia, la música catalana. Llavors, a nosaltres ens agrada particularment de poder equiparar i poder combinar de manera cara a cara, com a l'escenari que hi ha en Clavé mirant en Beethoven cara a cara, doncs amb el repertori dels nostres cors també mirem que hi hagi aquesta equiparació entre la gran música clàssica i la música catalana. Realment, sense la voluntat absoluta de la gent que ve a cantar els cors, que acaba de les universitats, o acaba de la feina, o acaba dels estudis, i la seva estona lliure es deixa raptar per nosaltres per seguir aprenent, en comptes d'estar a casa, doncs mirant la tele o relaxant-se o estudiant. Realment és un dels valors, és aquesta força de voluntat de la gent que canta els cors.